il·lusions. I ara que patim plegats, serem un sol batec. S'apropen les festes de Nadal, que són moments per a compartir. Enguany, com tots sabeu, aquestes festes hauran de ser diferents per la pandèmia de la Covid. Tots tenim ganes de fer-ho en família, de celebrar el Nadal tots junts, de fer sopars o de sobretaules llargues. Però ara mos toca fer les festes en responsabilitat. Les dades que dia a dia surten de la Covid no són propícies al relaxament i hem de seguir totes les indicacions que mos marquen. Fem que estos Nadals, encara que atípics, siguin segurs per a totes i tots. La Corporació Municipal us desitja uns bons Nadals i un feliç i millor 2021. I salut per a tothom. Som tots una sola veu, sense races ni colors. Em toca a tu i em toca a mi, i avui toca ajudar. Ara que l'alba s'acosta, ara que la nit se'n va, i la música ens fa lliure, toca unir les nostres veus. Tota la Corporació Municipal de l'Ajuntament de la Fatarella vol desitjar a tota la gent del poble bon Nadal!